des de ben petit em vaig adonar que em costava molt diferenciar els colors quan estava a classe però clar, jo em pensava que els veia, pensava que el que em pensava és que em costava diferenciar-los, però al cap de temps em veure que no era que no es podia diferenciar, sinó que era que no es podia veure. Va ser amb una revisió que vam fer periòdica a l'oculista i al final li vaig preguntar al metge com veu els colors, i li vam fer una sèrie de proves i va resultar que totes les cartolines, excepte de la blanc i negre, no en veia cap. I em va dir que no veia cap color. Quan vaig saber que no veia els colors, doncs em va començar a fer bastanta ràbia saber que l'altra gent els veia i jo no. O sigui que va començar com una espècie d'odi a l'existència del color. Però llavors hi havia èpoques en què no l'odiava tant i que m'interessava, i altres èpoques que m'agradava molt que existís. Bé, quan es va fer més gran, doncs anava vestit blanc i negre. Tot era blanc i negre, que era molt pràctic. També quan vaig fer batxillerat el vaig fer tot en escala de gris, per tant vaig ser més jo que el vaig anar eliminant. Però la resta de gent el que va fer va ser canviar la manera de parlar. Potser vam canviar, quan li deies, a veure, porta'm la capsa de color vermell, llavors em rectificava i deia, perdona, la petita o la gran, o la que està a la dreta o la que està a l'esquerra, no? A classe, els primers en adonar-se que em passava amb els colors van ser els companys de taula, perquè a l'hora de dibuixar i a l'hora de fer treball sempre demanava el llapis de color blau per pintar el cel, el llapis de color groc per pintar el sol, el boli negre per escriure, el boli vermell per corregir. O sigui, em vaig aprendre les normes del color i llavors a l'hora d'aplicar-les demanava ajuda a l'hora de triar un llapis o un boli. I així durant anys. O sigui, fins als 11 anys nosaltres vam ser els cecs, que no ens en vam adonar, ni els mestres ni nosaltres, que el Nil no veia els colors. Les reaccions dels companys de classe eren que era un mandrós, bàsicament, que no m'esforçava jo a buscar quin era el color que havia de fer servir, sinó que ho demanava algú altre, per tant, una mica com de quin morro que té, no? Fins i tot la meva germana, quan m'havia de vestir, li demanava ajuda, semblava com que em volgués escaquejar d'esforçar-me jo. Per tant, era vist una mica com un mandrós. Sí, a vegades es posava un mitjó de cada color i jo pensava que feia broma o alguna cosa, o que ho feia perquè sí, però es veu que no. I no sé, és que en Nil era molt hàbil amb això, molt hàbil, perquè se'n sabien sortir dels problemes, o sigui, si trobava un impediment, ho feia de manera que jo no me n'adonés compte o que ningú se n'adonés compte. Però suposo que ho feia inconscient, perquè no sabia que tenia aquest problema, no? Quan anava a escola, doncs, em anava memoritzant els colors, com el cel és blau, la gespa és verda, com que es va dient a classe, doncs tu vas memoritzant, i anar memoritzant, també em vaig memoritzar que el dilluns era vermell, que el dimarts era groc, perquè es veu que a classe teníem un calendari amb els dies de color. I clar, jo em vaig pensar que els dilluns realment eren vermells, així com el cel era blau, i també vaig tardar ridículment molts anys a saber que els dilluns no eren d'un color i els dimarts d'un altre. Va ser quan una nena d'una altra escola va dir que per ella els dilluns eren taronges, perquè a escola seva tenien el calendari amb uns colors diferents. Jo no em vaig ser conscient si va quedar afectat. No ho sé, el que sí que era molt inquiet i com que tocava el piano, feia composicions, etc. O sigui, ho treia d'alguna manera, però d'una forma artística. Si tenia algun neguit ho treia així, però no m'ho va expressar mai que tingués algun problema o que es trobés frustrat perquè no veiés els colors, no.
abans de que sabés que no veia els colors, m'estranyava que no li agradés el bosc, perquè, esclar, hi ha molta vida i molts verds diferents i les flors i tot, però a ell no li agradava mai. I, esclar, en el moment que vaig saber el que patia, doncs, em vaig ser conscient. Quan vaig saber que no era daltonisme el que tenia, sinó cromatisme, doncs vam entendre molt més el que em passava. Al principi pensàvem que tenia un problema de memorització, de percepció, no? Que era que es confonia tots, però quan vam veure que era acromatisme, doncs vam veure que tot tenia lògica. Aquelles confusions tenien lògica. Si no veia el color, doncs per això em trobàvem aquests problemes dia a dia. I de fet, me recordo que normalment sempre feia moltes bromes, i quan em va dir que veia en blanc i negre jo no m'ho vaig creure. Em pensava que era una broma. I vaig dir, no, va. I després vaig veure que no, que era veritat. Em pensava que era una broma al principi. El principal problema de veure en blanc i negre no és veure en blanc i negre, sinó que està rodejat de gent que veu el color. I això sí, que m'he topat en moltes situacions on, clar, el color s'ha fet servir com a codi o el color es fa servir en conversacions per descriure alguna persona o per definir una direcció, i on sí que m'he trobat en problemes. Si partimos de que es una patología congénita, vamos a suponer que ese niño no va a ver nunca o no ha visto nunca en todo su desarrollo los colores. Entonces, claro, desde la primera aceptación de la familia y de los progenitores y del entorno inmediato hasta después en las fases de escolarización, la ausencia del conocimiento del color le va a llevar a dificultades importantes. Después viene también la madurez que vaya desarrollando el niño en su autoestima, en su autoconcepto y muchos de los prejuicios que la sociedad puede marcar i condicionar-li. Realment costa molt entendre què és el que no veus. Per tant, quan et diuen que tens acromatòpsia, et quedes bastant igual, perquè no vol dir res, bàsicament, per una persona que sap què és un color. Per tant, és una mica tot molt confós des del moment en què sé que no veig els colors, perquè no tinc ni idea del que són visualment. Amb ell he pres realment la importància que és, sobretot socialment, més que en la vida diària. És més aviat l'entorn social que sempre et recorda que hi ha alguna cosa que existeix, però que tu no pots saber què és, i és això el que em molesta més. Abans el dia a dia en blanc i negre doncs, estava ple de petits moments en què em trobàvem en algun problema. Molt petits però constants, com no sé, em passes el boli vermell, situacions com aquestes, o per saber si el teu mòbil està carregat o no, a vegades només és amb un color, l'aigua freda o l'aigua calenta, molts cops només hi ha el codi de color, per tant, jo haig de provar els dos mànecs per saber quina és la calenta o quina és la freda. I així, infinitat de situacions constants. A vegades, per exemple, jo posava la tele, treia el color i m'imaginava com veia ell el món. Més que res, adaptar-me jo en el seu món, més que adaptar el món amb ell, no? Sempre que la gent parla del color o parlava del color i jo no sabia el que era, doncs em sentia com que m'estava perdent alguna cosa important, no sé, perquè realment no hi ha hagut cap dia a la meva vida en què no hagi sentit la paraula d'un color. I si no el sents, doncs el llegeixes o vas pel carrer i veus cartells que posen noms de colors o veus la paraula color escrita. No hi ha cap dia que no sentis una paraula d'un color. Per tant, el color, encara que no el vegis, no el pots ignorar. Y eso n'ets conscient cada día. El entorno en el que vivimos está lleno de colores, por lo tanto la persona que tiene que vivir sin percibir esos colores tiene una dificultad desde lo más cotidiano, que es discriminar pues, colores de su ropa, colores en los alimentos, e incluso, por ejemplo, nos enfrentamos a un mapa de metro y generalmente, además de una denominación por un número, casi siempre hablamos, en este caso que yo trabajo en Barcelona, pues de la línea verde, la línea amarilla, la línea roja, o podemos hablar, por ejemplo, ya de aspectos más emocionales, ¿no? Los colores están cargados de emociones y las emociones están cargados de colores. Una persona que no perciba los colores puede sentirse muy marginada en una sociedad determinada, como la que vivimos. L'associació del gris a la tristesa jo trobo que està totalment equivocada. La gent defineix gris a objectes o imatges que no són grises. Per exemple,
Aquest terra mateix molta gent li diu gris, quan en veritat no és gris. Si s'hi fixen bé, podran veure que aquí hi ha color. El que passa és que és un color poc saturat. I això passa amb moltíssimes coses. Colors poc saturats són definits com a gris i per això els diuen tristos, perquè els veuen com a colors apagats. Però el gris, el gris pur, molta gent li agrada. Quan veu una foto en blanc i negre, realment amb escala de gris la troba bé. Una pel·lícula en blanc i negre pot fer riure, vull dir, Charlie Chaplin feia riure tothom en blanc i negre. No té per què estar associat. El que passa és que es confon color poc saturat amb el color gris. Doncs el 2004 vaig anar a estudiar música experimental a Anglaterra i allà vaig anar a una conferència de cibernètica donada per l'Adam Montandon i allà vaig veure que la cibernètica es podia fer servir per extendre els teus sentits. I després vaig anar a parlar amb ell i vaig dir que jo només podia veure en blanc i negre i que volia extendre els meus sentits i poder percebre els colors. I llavors vam començar un projecte que era de crear alguna cosa que em permetés percebre els colors. I llavors vaig haver de triar com volia percebre els colors, podia percebre'ls amb sensacions electromagnètiques al cos o amb so o d'altres maneres i vaig decidir amb so i llavors vam crear aquest primer aparell que és un ull electrònic, una webcam al cap que anava connectada en un ordinador i l'ordinador processava els colors, els transformava en sons i els escoltava amb auriculars. Ara l'Ivor ja no va amb un ordinador sinó que va amb un xip que està instal·lat aquí amb una diadema que em va al voltant del cap i està instal·lat així que el son vagi al voltant del cap en comptes d'anar directament a les orelles. I llavors, quan poso un color davant, doncs l'ull agafa la informació, la passa al xip i el xip la passa a so que m'arriba al voltant del cap. I cada color em fa una nota diferent. Jo el primer cop que havia de sortir al carrer amb l'Ivor, que així ja com instal·lat en el meu cap, vaig haver de superar molt la vergonya. De fet, al principi em feia molta vergonya, al final em vaig anar acostumant a que la gent em mirés, em senyalés i se'n riés, i ho vaig superar i ara ja realment ni penso que porto un ull electrònic al cap. Ja estic completament acostumat a que se'n riguin. És increïble. Me'n recordo el primer cop que en Nil va anar al carrer amb l'Ivor, que vaig pensar, com s'atreveix a anar així pel carrer? Vull dir, és que era molt ridícul, perquè portava uns cascos molt grans i alguna així que li sortia pel cap, i ell va dir, va, si m'atreveixo i vaig així, perquè jo vull, i absolutament tothom el mirava, tothom, i es va anar, vull dir, no podia caminar perquè tothom li anava preguntant què era, perquè estàvem en el poble on estudiàvem. I així continua sent fins ara, vull dir, no hi ha dia que algú no li hagi preguntat què és. Puede condicionar inicialmente con una sorpresa, puede condicionar con una crítica o un rechazo, puede haber incluso una crítica fácil acusando a las personas de exhibicionismo, que no deja de complementarse con el voyerismo, del que mira para ver cómo funciona. Pero yo creo que hoy día quien niegue que estamos todos atados y vinculados a la tecnología es que no vive en este mundo. Todos tenemos nuestros pequeños instrumentos, nuestros dedos que se mueven para los SMS, nuestras pantallas táctiles, nuestra relación con la informática. Por lo tanto, creo que no podemos decir que la cibernética y que la tecnología no vaya a dar mayor calidad de vida a las personas con discapacidad visual. De hecho, Internet y la informática han abierto puertas inviables hace años para una persona que viera mal. Per mi poder escoltar els colors va significar obrir-me tot un nou món que havia sentit molt a parlar d'ell i que havia conviscut amb ell però que no havia pogut percebre fins al moment en què em vaig instal·lar l'ull. Per tant, va ser un canvi molt gros a la manera de percebre el món. Els primers mesos amb l'Ivor vaig tindre bastants mals de cap
per tindre tan constant color, perquè no estava preparat per rebre tanta informació de cop. I també el mal d'esquena, perquè un ordinador de 5 quilos constantment doncs, provocava... Per tant, van ser uns mesos miqueta... Sí. Però era tan fascinant poder percebre el color que de fet va ser bastant secundari tot això. Bueno, el fet de portar l'ull electrònic em crea pot crear situacions incòmodes a molta gent. Per exemple, a la platja, gent que es pensa que els estic gravant, no em deixen entrar, per exemple, a casinos, perquè es pensen que potser és alguna per fer trampa. A esglésies també m'han dit molts cops, perquè hi ha esglésies que et diuen treu-te el barret, treu-te el barret. I clar, si es pensen que jo estic allà fent alguna cosa de lúdic, doncs em demanen que m'ho tregui. Tots els iBoards han acabat destruïts per la mare naturalesa, perquè bàsicament si tens un aparell així usat 24 hores per fora, que li toca el sol, que li toca una mica de pluja, que diferents canvis de clima doncs s'acaben com destrossant. I tots, em sembla, han acabat amb Celo. Per tant, ara aquest ja em porta aquí, de Shepperton negre, també amb fils ferros, o sigui, tots han hagut d'estar reparats. Fa un parell d'anys o així, quan ja estava cansat de dur l'ordinador, tot i que dués un ordinador petit com a faixa, doncs vaig posar a Facebook, algú sap crear xips? I llavors un noi va contestar dient, jo conec algú que sí que sap fer xips. Llavors, a través d'això vaig conèixer Matías Lizana i ell va ser amb qui vaig col·laborar pel primer xip. Bueno, simplement ja et dic que ens vam trobar un dia pel carrer i a partir de com ho va plantejar doncs vaig dir, mira, crec que seria interessant que anéssim a la universitat on estudio, perquè allà potser algú et podrà assessorar i tal, i llavors va acabar tot patant a un projecte final de carrera meu, de manera que llavors vam aprofitar tot el procés aquest doncs, perquè jo pogués desenvolupar un bon projecte i ell pogués solucionar el seu problema. Més que un xip, doncs, tot això és el que se'n diu una plataforma de visió, que el que conté doncs, és això, un processador aquí, com es pot veure, que té doncs, una càmera també enganxada aquí en el xip, i llavors això doncs, bàsicament és tot un sistema conjunt que capta imatges i tu a través de la memòria que hi ha aquí interna doncs, li pots programar un cert codi, diguéssim, unes funcionalitats perquè ell a través de les imatges que capta doncs, faci les coses que tu li vulguis dir. Llavors, aquestes plataformes són molt genèriques perquè et permeten desenvolupar qualsevol tipus d'aplicació, vull dir, a partir d'una càmera tu pots fer tot el que creguis que pots fer amb una càmera. El procés és bastant senzill, a partir de les imatges que capta aquesta càmera, doncs en Nil s'ha construït com una espècie d'escala de color, diguéssim, que associa cada color corresponent a un so determinat. I llavors això és una escala que s'ha fet ell i per això deia abans que també intervé aquí el procés artístic, no? Perquè jo podria agafar aquesta escala, modificar-la una mica i donar-li un altre sentit. Llavors ell va agafar aquesta escala que ell ha cregut adequada i llavors el que fa és, doncs, quan en la imatge aquesta es capta un cert color, doncs el programa determina que aquest color li correspon a aquesta freqüència i llavors a través d'un sistema que té aquí, que genera sons, diguéssim, es generen electrònicament i llavors s'enganxa un cable aquí a la pota de sortida de l'àudio i es fiquen uns cascos i llavors això és el que fa que el so surti. Bueno, des que tinc aquest sentit sonocromàtic trobo atractiu espais que abans no hagués trobat atractiu o que ni hagués pensat que podrien ser atractius, com un cementiri, per exemple. O sigui per les flors del cementiri o per com decoren els nínxols, doncs sonen bé, poden sonar molt melòdics. També els supermercats, que és un espai així molt... que vas allà a comprar, doncs sona fantàstic. En canvi, la natura, que és un lloc que molta gent diu ostres, si poguessis veure el mar, el color del mar o el color de les muntanyes, doncs tampoc sona tan bé perquè són molt monocromàtics, per tant són variacions del mateix to, de la mateixa nota. En canvi, un supermercat és fantàstic. Bueno, des que escolto colors, que passejar-me per un supermercat s'ha convertit com una experiència musical. O sigui, passejar-me per aquí ara és com anar a un concert pop i és molt divertit anar escoltant els diferents productes i la manera en què estan posats, no? Perquè depenent de l'ordre en què es posen els productes, doncs sonarà una melodia o una altra.
O sigui, realment aquesta música de fons no caldria posar-la. Si posessin uns iVorks a l'entrada i la gent se'ls posés, no caldria posar la ràdio i s'estalviarien problemes amb les GAE. A vegades m'han fet fora de supermercats perquè es pensen que estic gravant i estic fent alguna cosa sospitós i em demanen que els hi doni tot el que he gravat i llavors jo els explico que no he gravat res, que estic escoltant colors i bàsicament em fan fora. Però això passa poques coses, normalment em pregunten què estic fent o no em diuen res. Cada secció del supermercat té la seva gràcia escoltar-la. Totes tenen molts diferents tons, per tant moltes diferents notes, i la secció de neteja normalment són notes molt agudes, és música molt aguda i molt cridanera. La secció de menjar, com berenars, és més greu. La zona de fruita és molt eclèctica, hi ha una mica de tot. Aquesta secció és una mica difícil perquè el vidre reflexa i costa una mica detectar el color. Per tant, la zona de vins i de botelles no m'acaba d'agradar massa. I normalment sona molt igual, normalment és el mateix to. Per tant, aquí seria una secció molt monotonal, però clar, cada vi sona diferent, per tant, a vegades, depenent del microtó, pots triar un vi que et soni millor o que et soni pitjor. Hi ha zones molt tecno, per exemple, que fa gràcia que hagin posat els productes així i que segurament no se n'han adonat que han creat una música molt tecno en una part, o zones melodies que un cop passejant vaig sentir una melodia coneguda perquè havien posat els productes d'aquella manera sense saber-ho, no? Però el bo també és als supermercats petits hi ha més notes juntes, que no pas als supermercats grossos, doncs hi ha moltes zones amb la mateixa nota, moltes zones amb l'altra nota. En canvi, als supermercats petits és més divertit escoltar com sonen. A vegades simplement passejo pel supermercat sense comprar, dono unes quantes voltes, escolto la música i surto. No, volia provar a veure si després la ràdio connectava. Sí, és quan acaba de la música. Si no, Hem de carregar. quan vegis que es baixa la música positiva... Tu podràs posar això? Ja el coneixes, no? Dues files? Què dius? L'obra escènica El so del taronger va sobre la percepció del color, sobre diferents maneres de percebre'l. O sigui, l'obra el que vol dir és que el color no té per què ser un element exclusivament visual, sinó que el color el podem percebre a través de so, de freqüències, de moviment, i que en el fons el color el que és un sentiment i una percepció. Comença en blanc i negre i són dos personatges que no saben que poden percebre el color. Un el pot percebre a través de l'oïda i l'altre el pot percebre a través de la visió. I a partir d'aquí descobreixen que dins d'aquests objectes blancs i negres surt color i es tornen obsessionats amb el color fins que el color al final passa en el seu món. És una mica així estrany. Jo crec, es diu en anglès, el so del taronger és devised theatre. És un tipus de teatre creat des de zero i creat pels propis actors que hi surten. Per tant, l'Amun i jo l'hem creat des de zero i som els dos que sortim a escena. I és un tipus de teatre que es barreja amb altres disciplines, perquè és coreografia, és teatre, és música i és molt visual. Des que escolto colors, doncs creo art sonocromàtic, o sigui, art que uneixi el color i el so. I com que el color és absolutament tot arreu, a totes les arts hi ha color,
l'art sonocromàtic doncs, entra a tots els camps, pot entrar en el camp de l'art visual, el camp de l'art sonor, fins i tot de l'art escènic. Per tant, tot el que faig, si és escènic o si és visual o si és sonor, té a veure amb el color i en la relació del color amb el so. Una de les coses interessants que m'ha passat des de que escolto colors és descobrir que les ciutats no són grises, i això em va passar quan vaig començar a passejar-me pel poble on estava estudiant i vaig veure que estava ple de colors als carrers. I jo tenia entès que les ciutats eren grises, i llavors a partir d'aquí em va néixer molt la curiositat de saber de quin color era cada ciutat. I vaig començar a notar que cada ciutat tenia uns colors dominants. I a partir d'aquí vaig voler mirar de quin color era cada ciutat, cada capital d'Europa. I vaig començar per Lisboa, i llavors després vaig anar cap a Madrid, i llavors a Andorra la Vella, anant a cada ciutat i anant a cada barri de cada ciutat, escanejant els carrers, passejant-me amunt i avall, i anar escoltant contínuament les cases i els carrers com sonaven, quin era el color dominant de cada barri, fins a arribar a concloure quin era el color dominant de cada ciutat. I això em va fer veure que cada ciutat té un color dominant o dos, o sigui, té uns dos colors dominants i de moment no n'hi ha cap que tingui dos colors iguals de dominants, o sigui, cada ciutat té el seu color. Els quadres sonors crec que ajuden molt a simplificar el que és escoltar els colors per mi, o sigui, ajuda molt a que una persona que no em conegui en absolut pugui anar a una galeria i entendre en un moment la relació entre els colors i els sons. Al principi em va costar molt trobar una manera de passar les cançons o les peces conegudes a color, perquè no veia la manera en què vosaltres veuríeu un color dominant. Primer vaig començar fent-ho d'esquerra a dreta i amb duracions diferents per cada nota, però acabaven sent quadres llarguíssims i la persona quan el mirava no li costava dir quin era el color dominant. En canvi, fer-ho amb quadrats de dins cap a fora doncs ajuda que visualment puguis tindre un primer impacte de quin és el color dominant d'una peça. A mi jo potser disfruto més en les obres escèniques, però crec que totes tenen el seu punt d'originalitat. Per exemple, el dels retrats és una manera de veure, de plasmar les cares de les persones de manera molt original. Els retrats sonors són unes partitures de 360 línies, per tant un 360 grama, i dins d'aquest 360 grama tinc l'opció de posar quins són els sons d'una cara. En aquestes línies apunto el so dels ulls, el so dels llavis, el de la pell i el del cabell. I amb aquestes 4 notes aconsegueixo un acord que seria el so d'aquella cara que tinc a davant. El primer retrat sonor que vaig fer, que em vaig adonar que era interessant fer retrats sonors a gent coneguda, va ser el príncep Carles d'Anglaterra, que va venir a la universitat i li vaig demanar si podia escoltar la seva cara i apuntar les notes. I llavors ho vaig fer i em va resultar molt interessant veure que sonava molt bé el príncep Carles. I a partir d'aquí em va interessar començar a fer retrats sonors de cares conegudes. Estic creant com la primera galeria de retrats sonors, la vull anar ampliant i posar a internet que la gent pugui escoltar com són les cares. La idea dels retrats sonors va començar quan vaig començar a notar que cada persona em sonava diferent i que podia identificar les persones per com els hi sonava la cara. Jo amb els ulls tancats puc diferenciar si una persona té el cabell marró o blau, o té els ulls blaus o el to de la pell per com sona. Per tant, em va resultar molt interessant veure que cadascú sonava diferent. I llavors quan li vaig fer el príncep Carles vaig veure que era interessant veure com sonava la gent, rostres coneguts que jo havia vist tota la vida per medis de comunicació però que no tenia ni idea de quins colors tenien. Els retrats sonors s'han de fer amb la persona davant, no es pot fer amb una foto, perquè una foto ja és una traducció del color. Per tant, el que és important és que la persona estigui davant i que el color vagi directe a l'ull electrònic, i llavors apunto els tons i a sota poso el lloc on s'ha fet i el dia, perquè una persona pot sonar d'una manera el 2005 i al cap de 10 anys sonar completament diferent. Per tant, és important posar el lloc en què s'ha fet i la data.
La reacció quan faig uns retrats sonors varia bastant, o sigui, a vegades pot durar simplement uns quants segons i ja se'n van, els explico ràpid, em diuen que sí, els hi faig i ja està, i altres vegades doncs, el retrat sonor és el principi d'una llarga conversa, amb preguntes sobre com funciona, què és, i cada cas és diferent. Són tots microtons, saps? Entre fa i fa hi ha 360 notes i uns... Entre què? En una octava, en comptes d'haver-hi 12 notes, hi ha 360 i uns... Cada microtó és un color específic. Cadascú triga. Ara els ulls, només? Pots només mirar... això sí, pot veure. I això ho no tens instal·lat? El cap. Però el cap per dins? O sigui, em dona... La volta? Sí, llavors em va passant els sons Ostres! per via òssia. I tu ho sents, això? Sí, Tota l'estona? tot constantment. I no t'agobies? No, ja estic acostumat. Tens sons al cap tota l'estona? Constantment. Bé, la meva percepció del cementiri ha canviat molt des de que escolto colors. S'ha convertit passejar-se en un cementiri en una experiència bastant divertida, perquè quan vas per aquests passadissos, o bueno, per aquests carrerons, doncs se senten melodies molt divertides, de fet, perquè com que hi ha tantes flors de diferents colors, doncs crea com una sinfonia passejar-se pel cementiri. Algo que abans hagués estat impensable, passejar-me per un cementiri i trobar-ho divertit. El 2004 jo m'havia de renovar el meu passaport britànic i vaig enviar la foto i la documentació necessària, però em van tornar la foto dient que no podia sortir en un passaport amb res electrònic al cap. I llavors jo vaig escriure'ls dient-los que no era res electrònic, sinó que era una part del meu cos. I a partir d'aquí va començar com una correspondència amb els de l'oficina de passaports, jo justificant que l'ull electrònic era part del meu cos i que jo m'havia convertit en cíborg, i ells buscant més explicacions. I llavors el meu metge també els hi va escriure una carta, la universitat també, l'Adam Montandon també, fins que al final, al cap de setmanes, doncs, el govern va acabar dient, bueno, doncs sí, et considerem cíborg. Per tant, pots sortir oficialment el teu passaport amb l'ull electrònic. Jo em vaig començar a sentir cíborg no al moment en què em vaig posar l'ull al cap, sinó en el moment en què vaig notar que el sistema informàtic i el meu cervell s'estaven unint i estaven creant un nou sentit. Per tant, el que molta gent pot pensar que un cíborg és una persona unida a un aparell electrònic no té per què ser així. O sigui, a vegades la unió entre la cibernètica i l'organisme és invisible, és la unió entre un software i un cervell, una unió que no es veu. Jo estava aquí treballant sobre el llançament del meu darrer disc, no? En què jo ja començo a parlar de la idea aquesta dels cíborgs i tal, i tot de cop la Memi em va cridar: Pau, Pau, vine, hi ha un cíborg triòptic a la tele! I ràpidament vaig trucar a la tele per veure si me'l podien passar, i em van dir: home, ara no pot ser perquè no sé què, està al plató i tal, però dona'ns el teu telèfon, nosaltres li donem amb ell. I sí, al cap de 10 minuts em va trucar ell i bueno, li vaig dir que em feia molta gràcia, que em faria molta gràcia conèixer-lo i tal, i ens vam trobar. Amb en Pau Riba el que tenim molt en comú és la idea del món dels cíborgs, que al final tots ens convertirem en cíborgs. I és una persona que pots parlar sobre aquest tema, que és difícil a vegades trobar algú amb qui parlar sobre el tema dels cíborgs, perquè molt poca gent li acaba d'interessar, em sembla, aquest tema, o li acaba d'omplir a l'hora de parlar-ne. Jo m'he inventat la paraula explant, perquè diguem que jo he sentit a parlar de cíborgs, vull dir, he llegit i els he vist en còmics, i els he vist en cine, cíborgs, no? Però sempre he vist que es considera cíborg aquell que té tecnologia implantada, que porta implants, no? Però jo dic, bueno, i els explants què
És a dir, en el seu cas, ell no ho porta implantat, això. És una molt bona manera de separar dos maneres diferents d'unir-te a la cibernètica. O sigui, hi ha cíborgs que porten explants i cíborgs que porten implants. La idea de crear la Fundació Cyborg ve de la quantitat de correus electrònics i cartes i comunicacions amb gent que volien també convertir-se en cíborg. Per tant, jo no em veia capaç d'anar contestant a tota aquesta gent o de crear nous projectes o d'anar fent ulls per aquesta gent sense tindre alguna més sòlid. Per tant, quan vam veure que hi havia aquests premis Creàtic a Mataró, doncs vam presentar el projecte i vam dir, mira, si guanyem doncs podrem començar a ajudar tota aquesta gent, perquè en el fons l'únic que volem és ajudar la gent a extendre els seus sentits o les seves capacitats de la mateixa manera que jo ho he fet amb l'ull electrònic. La Fundació Cyborg és una organització que es dedica a transformar els humans en cíborgs. I ho fa d'una manera promovent que les persones puguin ampliar els seus sentits amb el que vulguin, o sigui, creant nous aparells i noves aplicacions, creant esdeveniments artístics per tal d'unir la cibernètica amb l'art, i ho fa defensant també els drets cíborgs, perquè ara les lleis s'estan quedant una mica enrere, com per exemple, en Nil no va poder entrar en el casino de Monte Carlo perquè és cíborg. I aquestes coses tan estúpides del dia a dia que els cíborgs s'han d'afrontar, doncs fer-les més normals, normalitzar la societat en cíborg. L'iBorg me'l vull implantar no només per raons de comoditat, perquè realment serà molt més còmode dur-lo a implantar que no pas d'una instal·lació així a pressió al cap. I l'altra raó és sobretot per la percepció. La percepció del color serà molt més directa i molt més neta si es passa a través d'un imant i directament tocant el crani. Trobar un cirurgià que em volgués operar va costar una mica, vaig haver de fer diverses trucades des de la Fundació i al principi molts deien que no, perquè clar, molts fan cirurgia estètica i plàstica, i llavors això no entra ben bé en cap de les dues, no? Que és implantar un ull electrònic. Per tant, va costar bastant trobar algú que ho fes. Fa un parell de setmanes vam anar a Can Ruti i allà em van dir que hi havia això, que és una espècie d'audífon que t'implantes a l'os i et permet escoltar els sons a través del crani. I llavors me l'han deixat durant aquestes setmanes perquè vagi provant si puc escoltar bé els colors o no a través d'això, i m'ha anat molt bé. O sigui, ara noto que realment això m'ajuda molt a separar els sons de la vida i els sons dels colors. Per tant, això el que fa és separar la informació del color, perquè la rebo a través de l'os directament, i els sons altres que els rebo a través de l'orella. Llavors això s'implantaria a l'os. És un audífon, o sigui, el procés es diu osteointegració, que és quan un tros de titani es clava en el crani i el crani el va acceptant com si fos part de l'os fins que es queda clavat per sempre. I llavors a fora es clavaria el receptor de so, que és on hi hauria el receptor del color, i es podria escoltar directament els colors a través de l'os. Amb ell no hi ha límits. Això me recordo molt de petita, que tot el que et podies imaginar, si realment lluitaves per fer-ho, ho podies aconseguir. Una persona que no té por de res, ni de les lleis que existeixen ni res, que sempre vol trencar tot el que hi ha al seu entorn per tal d'aconseguir el que vol. Bé, després de diverses visites a metges i experts, ara veiem que l'IBorg està a punt de passar de ser una instal·lació a un implant. I bé, això serà un gran pas endavant i esperem que de mica en mica es vagi convertint en alguna més normal implantar-se tecnologia al cos per tal d'extendre els nostres sentits i extendre les nostres capacitats.